Avui, sens dubte, és un dels dies més esperats pels més petits i a Formentera això ha quedat patent amb la multitudinària rebuda que han tingut els Reis Mags d'Orient. Estoy súper contenta de que lleguen los Reyes. Esperando a que ya traigan los caramelos. La llista de peticions de ses majestats és, com cada any, ben variada. Una Nintendo Switch, un hoverboard, un patinete y ya está, no le he querido abusar. De móvil y cazapancamas. Un bebé. Ropa y zapatos y cosas. Una mochila de Fortnite y unas botas de futbol. Però els regals només són pels qui s'han portat bé, tot i que en un dia com avui sembla que no hi ha cap menut que hagi fet trastades. Bien, me he portado bien. Súper bien. Bien, en plan, recoger la habitación y eso. Els Reis han arribat al Port de la Sabina quan eren poc més de les 5 i mitja de la tarda i han continuat el seu recorregut amb les carrosses fins Sant Francesc, Sant Ferran i la Mola. En aquests darrers dos punts, avui han començat a repartir alguns regals per així avançar una mica de feina. La resta els repartiran a les cases durant aquesta nit i demà al matí a Sant Francesc.